Vermell, dóna'm la vida. Llengües, colorejat vol dir vermell. Oferia sang als déus i feia servir la menstruació per fertilitzar els camps. Adam vol dir fet d'argila vermella. El primer home no podia ser d'un altre color. Tampoc la poma del pecat que va mossegar Eva podia ser verda ni groga. Un primer moment tan intens només podia ser vermell. I un espai on pagar els pecats també havia de ser d'aquest color. Vermell i calent. L'anomenen el rei dels colors. És el primer color que veiem quan naixem. Sempre se'ns mostra en primer pla i mai deixa indiferent. Desgraciadament, és el color que més molesta quan n'hi ha massa. Els cromoterapeutes aconsellen fer-lo servir en petites dosis quan s'està cansat. I, en canvi, desaconsellen abusar-ne. Ens estressaria. Acròbates i trapecistes, moners... El vermell és el color dels sentiments i ens provoca... Amor. Dolor. Revolució. Venjança. Diversió. Passió. Risc. Simpatia. Vergonya. Ridícul. Solidaritat. Compassió. Odi. Violència. Maldat. Extroversió. Alegria. Tornes... Per la seva alta visibilitat, és un color òptim per senyalitzar obligació, perill, emergència, màxima velocitat, atenció, expulsió, aturada o prohibició. El clar més clàssic és el pintallavis. Qui més qui menys pot imaginar-se sobre els llavis un somriure vertical o un petó apassionat. Close your eyes and think of someone you physically admire and let me... Un insecte conté el secret del carmí. Es tracta de la cochinilla femella. Des del temps dels asteques, aquesta bèstia que habita entre cactus es cria i es mata. Després s'asseca i es dilueix en aigua. A partir d'aquí, es tracta fins a fer-ne pols. Tot per obtenir el colorant més intens i permanent de vermell que existeix. El carmí. Però aquest colorant no es fa servir només per cosmètics. El seu nom tècnic, E120, omnipresent. Però no tot està perdut. El vermell sense colorant és possible. Mart, el déu de la guerra, és vermell. I el planeta Mart és el planeta vermell. Els ulls se'ns tornen vermells quan ens enfadem. L'ànima de la guerra és vermella. Kind of love. Love to last past. També és el color de la revolució i dels moviments obrers. El vermell simbolitza la sang del proletariat. Identifica el comunisme i els països comunistes. És el color de qui se sent poderós. L'han portat cardenals, reis, emperadors i nobles que a l'edat mitjana prohibien als seus súbdits que anessin de vermell. Les tapisseries vermelles decoren els espais on es prenen decisions importants i els grans teatres.
Una catifa vermella dona l'entrada a les grans personalitats. El rubí és una de les pedres més precioses. I la seda vermella és el teixit més car. S'ha convertit en el color del luxe i dels bons vins. El vermell és trencador. Observa les capçaleres de les revistes. La majoria són vermelles. És el color perfecte per destacar allà on hi hagi coses atapeïdes. És el color indispensable de la publicitat.